Segons explica la llegenda, aquest faraó va descobrir uns aliments supermàgics, que feien que tothom qui se'l prenia tingués superforça, i supersalut, i supervitalitat, i superenergia. Jo sóc Siris, el guardià d'aquest nivell de la piràmide. Oh, doncs podíem haver començat per aquí, senyor Siris, i ens hauríem estalviat tants mal de cap. Mengeu cada dia carbohidrats i anireu ben carregats. Patates, cereals, llegums o arròs, gasolina pel cor. Oh, la masovera, oh, la masovera se'n va al mercat. Una mòmia! Un humà! Una mòmia que parla! Un humà que parla! Esclar que parlo, sóc un humà. Esclar que parlo, sóc una mòmia. Visca i visca! Ai. A casa sempre et diuen que t'has de cuidar i que vagis amb compte a l'hora de menjar. Músculs forts i òrgans sants és el que necessites per anar tirant. Proteïnes al grup. Però, vostè qui és? Jo sóc el faraó Tutam Tagana. El premi, una piruleta. Com? Una piruleta. Menja bo, menja sa, i que es curen del menjar. Menja ordi, menja blat, i aquest conte s'ha acabat.